Va, no, farem una altra cosa, una cosa més senzilla, d'acord? Mira, aquí tinc unes quantes bosses que m'agradaria que examinessis i que vegessis que no hi ha res, d'acord? Toca-la per aquí, hi ha alguna cosa aquí, i aquesta, i aquesta, i aquesta, i aquesta... Vale, gràcies. Que no hi ha res, pots apretar-les bé. I aquesta d'aquí, alguna cosa? Sí. Que no hi ha res! Ai, quin ajudant que m'he vingut a buscar. Bé, sí que hi ha, sí, són unes boles de paper. M'agradaria, Xavier, que vinguessis cap aquí i llancessis, la teva feina serà llançar aquestes boles de papers per entre el públic. I la feina com a públic serà recollir-les. Si passa pel costat, agafin-la. Estiguin tranquils, no els faré sortir, però si passa pel costat, agafin-la, d'acord? És molt important. Va, vinga, llancen una per aquesta zona d'aquí. Però la cara no. Llancen una altra. Bueno, podem variar, també. Pots llançar una miqueta més endarrere. Molt bé, per aquí. I ara una altra, mira, per aquella zona d'allà, més o menys, que quedi així repartit. Molt bé, i ara pots aguantar la bossa. Fantàstic. Les 5 persones que tenen un paper es poden posar dempeus un moment, sisplau? Que així, que les pugui veure. Tranquils, que serà... Carai, 2 d'aquí de costat. Mira, el noi que està aquí, el pots passar una mica més cap allà? Dic perquè així estiguin tots més... Però l'Eva no, home, ja l'hem fet participar prou. Val, gràcies, pots seure. El que li ha tocat, pots aixecar? Molt bé, 5, a veure, que us vegi bé. 1, 2... On esteu, els altres? Drets, molt bé, 3... 4, aquí, molt bé. I 5. Val, fantàstic. Doncs aquestes 5 persones us passaré bosseta i ara us diré què heu de fer. Molt bé, una bossa per tu. No te l'has de quedar, Una altra bossa per tu. Els altres on esteu? Aquí. Una altra bossa per tu. Una altra per tu. I una altra per tu també. Molt bé. Bé, aquestes 5 persones que teniu una bossa, pots seure, sí, pots fer servir això perquè veig que estàs cansat, No sé què us passa, que tots esteu cansats, tots veniu a l'escenari cansats. Aquestes 5 persones que teniu una bossa, m'agradaria que podeu seure ara momentàniament, si voleu, que així jo no us veuré tant, i que escollissiu un objecte personal que acostuméssiu a portar a sobre i el poseu a dins d'aquestes bosses. D'acord? Pot ser un rellotge, una cartera, un calendari, unes claus, qualsevol objecte, qualsevol cosa que porteu a sobre, el poseu a dins i és important que jo no vegi què posa cada persona. Ho poseu a dins de la bossa i després tanqueu la bossa. La forma de tancar-la serà estirant els cordons aquests que tenen, estirant-los ben fort, però no hi farem cap nus, d'acord? Només estrenyent-la així, el màxim de fort possible, però sense fer-hi un nus. D'acord? Una vegada esteu, suposo que ja tots estaran, sisplau, m'agradaria que passessis ara un per un a recollir aquestes bosses, d'acord? Doncs vinga, va, a la feina. Recull-les com vulguis. Després de tant de temps en la màgia, he desenvolupat un sentit especial, una sensibilitat especial als 5 sentits. Intentarem demostrar-ho. Sí, m'he buscat aquí un ajudant, pacient, tranquil, ja va bé, que no tingui nervis. Molt bé, ho estàs fent molt bé, Vinga, que només te'n falta una. Déu-n'hi-do, només ha trigat un quart d'hora. Que és broma, vine cap aquí, no passa res. Vine. Molt bé, les has recollit com has volgut, Fins i tot si vols les pots remenar una miqueta més, pots... d'això? Va, ja està bé, home, tampoc cal que et passis. Molt bé, 5 sentits. Primer sentit, la vista. Voldria que les 5 persones es posessin una altra vegada dempeus, només serà un moment. Així, les 5 persones, perfecte, molt bé. I ara agafa una bossa, qualsevol bossa, la que tu vulguis, i me la dones. Així, perfecte. Mitjançant el sentit de la vista, intentaré descobrir quin objecte hi ha aquí dins. Es tracta d'un bolígraf. I per això cobro, Això és el fort. Un bolígraf. Però un bolígraf que pertany a aquell noi d'allà.
És el bolígraf que has posat al principi? Sí? És aquest el teu? Molt bé. Podria, sisplau, Cristina, tornar-li el bolígraf amb aquest noi. Com et dius? Com? Carlos, un fort aplaudiment per en Carlos. Molt bé. Segon sentit. Espera, no remenis encara. Segon sentit. El tacte. Agafa una bossa. Una, home, una. No siguis bèstia. Molt bé. Es tracta d'un rellotge. Un rellotge... Ui, comprat... Bueno, Déu-n'hi-do, però no fa massa tampoc, no fa massa. En una tenda on tenia una bombeta fosa. No, que era un fluorescent que feia pampallugues. No en tinc ni idea, d'això, de fet, completament ni idea. El que sí que sé és que li pertany a aquest noi d'allà. Has posat un rellotge, és aquest el teu rellotge? Sí? És aquest? Moltíssimes gràcies. Cristina, sisplau, li podries tornar? Com et dius? Carles? Un fort aplaudiment per en Carles també, moltes gràcies, ja pots seure. Tercer sentit, l'olfacte. Dóna'm una altra bossa, però ara pels cordons i prou, així, d'aquesta manera. Jo no vull ni tan sols tocar la bossa. Esperem que tothom s'hagi posat desodorant avui. A veure... Deixa'm baixar per aquí, que surt una mica. Falta un altre. Ets tu que faltes? Bé. Això pot fallar, De vegades això és més difícil. Però jo diria que és teu. Quin objecte has posat fins i tot abans d'obrir la bossa? Una pulsera. És aquesta la pulsera que has posat? Sí? Cristina, sisplau, li pots tornar la pulsera? Com et dius? Marc, un fort aplaudiment per en Marc també. Gràcies, Marc, ja pots seure. Queden dues persones. Els dos que quedeu, podeu acostar-vos fins aquí baix de l'escenari sense pujar? Exacte, fins aquí. Molt bé, ja està. Tu també, vinga. Perfecte. Quart sentit, l'oïda. Ho farem diferent, ho farem els dos alhora. Dóna'm les dues bosses que queden. Així. Molt bé. Ho farem de la següent manera. Trauré els objectes que hi ha a dins, em giraré una mica per no veure la vostra reacció. Heu d'estar sobretot al màxim d'inexpressius per tal de no donar-me cap pista sobre a qui pertany cadascun d'aquests objectes, d'acord? Els vaig dient també perquè sigui així més fàcil. Es tracta d'unes claus i es tracta d'una barretina, una gorra del Barça. De vegades hi ha sort. De vegades no, però de vegades sí. Em podria equivocar encara, No fumem, que encara pot ser que... Va, sobretot no digueu res. Si m'equivoco, no digueu res, d'acord? Jo em sembla que els objectes són... vostres. Són aquests? Sí, és aquest, la gorra que has posat al principi. Com et dius? Àlex, un fort aplaudiment per l'Àlex. Pots tornar a lloc, Àlex? Cinquè sentit. El gust. El gust el deixarem per un altre dia. Com et dius? Un fort aplaudiment per en Cesc.